L'Escola Bressol Tabalet forma part de la xarxa d'Escoles Bressol de l'Ajuntament de Terrassa. Està situada a la part nord de la ciutat, al barri de les Arenes. És un magnífic edifici amb uns espais amplis i amb molta lluminositat, tot ell adaptat per tal que els infants puguin moure's i desenvolupar la seva activitat amb comoditat. L'escola compta amb espais específics per a activitats diverses. Tenim una sala multisensorial, sala de psicomotricitat, de llum ultraviolada, de música, contes, d'art, d'investigadors, diversos espais exteriors, un gran pati i dues grans terrasses. Gaudim de cuina pròpia, on diàriament s'elaboren uns menús adaptats a les necessitats dels infants. Hi ha un ampli menjador i una espaiosa sala dormitori. L'equip d'educadores, mestres i especialistes treballem amb la idea de proporcionar als nens i les nenes els millors recursos disponibles per al seu creixement i el seu desenvolupament integral. Compartim amb les famílies aquesta meravellosa tasca que és ajudar a créixer amb benestar i harmonia. Dins dels eixos de l'escola tenim el projecte d'Aula Inclusiva, un projecte compartit amb l'Escola d'Educació Especial, el PI. Aquesta aula acull 13 infants, 3 amb necessitats educatives específiques i 10 d'aula ordinària. Estan acompanyats per una mestra d'educació especial i una educadora d'infantil, amb el suport d'una fisioterapeuta i una logopeda. Alguns dels objectius d'aquest projecte són donar resposta a les necessitats educatives dels infants a l'etapa 0-3, dins d'un servei educatiu d'inclusió. Garantir que tots els infants siguin acceptats en igualtat. Donar l'oportunitat de conviure entre iguals, ajudant en l'estimulació de les capacitats pròpies d'aquesta edat. Facilitar i acompanyar l'ajuda entre els infants. Un altre dels eixos de l'escola és el projecte d'aula multisensorial. Un projecte lligat, en certa manera, al de l'aula inclusiva. L'aula multisensorial és un espai dins l'escola Bressol amb elements i materials específics per a l'estimulació sensorial, que pretén que indueixin a reaccions de sorpresa, curiositat i ganes d'experimentar en els infants. D'acord amb la disponibilitat d'aquests recursos, s'espera que realitzin el màxim d'usos i s'atengui el màxim de beneficiaris possibles. En el nostre cas, hi ha diversos serveis que en fan ús. L'Escola d'Educació Especial, el PI, CEDIAC Magroc i Escola Fàtima.